Bon dia, estem en la celebració del 30 aniversari de la nostra universitat i conjuntament en l'aniversari dels 30 anys del Servei d'Esports. El Servei d'Esports des del començament de la universitat està present, des del començament en el rector Francesc Mitjavila, després Celestino Suárez, Fernando Romero, Francisco Toledo, Vicent Climent i en l'actualitat la rectora Eva Alcón, han tingut sempre un recolzament total al Servei d'Esports. Cada un en el seu moment han pres decisions importants dins el que ha sigut l'evolució del propi servei. Tal vegada, la fita més important que considerem dins del Servei d'Esports va ser el moment en què es va aprovar el Pla Director d'Instal·lacions Esportives, que va ser un abans i un després de lo que va suposar el creixement del Servei d'Esports. Perquè qualsevol pressupost que tenia la pròpia direcció de la universitat podia saber què fer i on fer-ho. Donava igual que tingueren 1.000 euros, que tingueren 1 milió d'euros. Sabien quina era la inversió que podien fer i on fer-la. Això va ser un element molt important en el desenvolupament i el creixement del Servei d'Esports, que esperem que continuï 30 anys més, 50, o tot el que dure aquesta universitat.